Patronal i sindicats porten setmanes negociant les condicions del nou conveni que regirà el sector tèxtil durant els darrers anys, una vegada passada el pitjor de la crisi econòmica. Precisament d'aquest fet, amb indicadors macroeconòmics que assenyalen una milloria en els guanys que obtenen les empreses, és un dels principals arguments sindicals a l'hora de demanar millores en els salaris dels seus treballadors. Durant els pitjors anys de la crisi, defenen les centrals sindicals, els operaris del sector han pagat el gros de la pèrdua de poder adquisitiu per a no enfonsar el sector. Però ara, amb els indicadors en la mà, els sindicats creuen que ja és hora de que els treballadors deixen de fer sacrificis al nivell que ho van fer durant la crisi. Per això, i davant del que consideren immobilisme per part de la patronal amb aquesta demanda sindical, han decidit en assemblea que aniran a la vaga com a mesura de pressió. A hores d'ara, tot està en l'aire, ja que aquest dimarts de 9 es celebra la reunió amb els secretaris generals dels sindicats. Si la patronal accepta les propostes, no hi haurà vaga. Si ocorre el contrari, els operaris tèxtils faran vaga. Este sector ja no està conforme estava antes. I tot això estem veient que no ens està donant resultat. Entonces, els treballadors tenen que saber què és el que està passant, tenen que saber, necessitem comentar en els delegats i les delegades i ells mateixos valorar la situació que tenien, pues, necessitem pues, que o que ens donara suport o que continuarem negociant o intentant desbloquejar. Nosaltres, des d'aquest sindicat, sempre hem partit des de la base que agotar totes les vies de diàleg i agotar tot el possible, totes les vies de negociació per a poder traure els nostres objectius, les nostres reivindicacions. Donat el cas que hem trasladat això a l'assemblea, l'assemblea ens ha dit pues, que abans que anem a tirar aquesta última reunió que tinguem prevista amb el nostre secretari general. Els sindicats barallen les darreres dates del mes de juny per a dur endavant la vaga, si finalment la patronal no cedeix en les pretensions sindicals. Les principals centrals obreres barallen una aturada del treball al tèxtil de 2 jornades per a que la patronal escolte la seva veu, mentre que els empresaris argumenten que no poden pujar els salaris perquè no guanyen el que posen els indicadors econòmics. Demà no se veu llum en les converses que tinguen els nostres secretaris generals per tal de tirar endavant la negociadora del conveni. Per almenys tindre clar els quatre eixos fonamentals d'aquest conveni que nosaltres volem traure endavant. Si veiem immobilisme per part de la patronal, està clar que anem a convocar o plegar, però vagar per a fer-la, no per a que es quedi així convocant-la a soles. No? Nosaltres si la convoquem és per a fer-la. S'està fent assemblees en aquest mateix moment, igual que van fer nosaltres en comarques centrals i en tot l'àmbit geogràfic de l'estat espanyol. La pilota, afirmen els sindicats, està en el sostre de la patronal i d'ella depèn desbloquejar la situació o provocar una vaga que seria perjudicial per als interessos empresarials.